Estem ací al sostre de l'edifici del Tossal, del carrer Tossal. Realment ací tenim a la Universitat de València, tenim al Cefire, tenim el Centre de la Dona. És aquest edifici que el tenim conegut. Perquè ha sigut el primer edifici on hem fet una de les primeres instal·lacions de plaques solars dins del que són els projectes de la transició energètica que hem iniciat al govern de la ciutat. En aquest cas, aquesta instal·lació ha sigut subvencionada per la Diputació de València, pràcticament un 85% del preu total ha sigut subvencionat, costava 21.000 euros la seva instal·lació, ens dona una potència de 16,5 quilowatts pico i realment és una instal·lació de 36 panells, que són els que tinc ací darrere. Mireu que només amb aquesta instal·lació, que podríem dir-ne és una instal·lació menuda, és a dir, no estem parlant d'una instal·lació molt, molt gran, ja estem estalviant pràcticament 5.000 euros del que seria la factura anual. Aquest ha sigut un poc com el tret d'eixida, és a dir, estava clar que ens havíem de plantejar començar a introduir efectivament, en aquest cas, energia solar per a rebaixar el que és el consum. No és sols una qüestió econòmica, el que pensem és que és el més important, ens ha fet reflexionar i per tant ja hem mobilitzat 750.000 euros del pressupost municipal en la instal·lació de 11 edificis més a la ciutat de Gandia que després van a escalar perquè en 11 instal·lacions anem a poder abastir d'energia pràcticament 30 edificis de la ciutat. Al final del que estem parlant és d'una transició verda, és a dir, estem parlant de rebaixar també el consum, perquè al final això fa que emitim menys CO2 a l'atmosfera. L'objectiu final sempre és, jo crec que en totes les qüestions de medi ambient, tenir una ciutat cada vegada més saludable.